Convertir el teu hobby en la teva manera de viure, en la teva professió, no és una cosa que tothom pugui fer. Avui el nostre protagonista ho va aconseguir. Xema Soler, bona tarda. Hola, bona tarda, què tal? Tu vas somiar algun dia que series un il·lusionista, humorista, presentador? Perquè clar, el teu currículum és així com a molt enorme. Jo vaig somiar i somio constantment moltíssimes coses. Jo penso que tothom, totes les persones porten un mag a dins. Jo vaig tindre la sort de poder-el traure i de poder-m'hi dedicar professionalment, però el cert és que sí, vull dir que jo penso que el millor que pot fer una persona és treballar amb el que li agrada, com per exemple en el teu cas, la gent, i per mi això és fantàstic. Perquè clar, arribar a tindre l'experiència de 20 anys com a professional tampoc ho pot dir tothom, però que molta gent li pot agradar la màgia i es pot dedicar als caps de setmana, a algun moment de la seva vida, però clar, dedicar-t'hi professionalment i que portar ja 20 anys... Sí, és que és una cosa que va solapar l'altra. Jo vaig començar als 8 anys fent teatre, fent pastorets, com l'altre dia parlàveu aquí precisament. I de què feies? Jo feia de dimoni, jo feia els pastorets del Folchi Torres i surten els pecats capitals, i era un pecat capital. Jo era més aviat grosset, feia d'egologia. Després d'allò vaig ja continuar amb un grup d'aficionats, el grup escènic recreatiu de Balaguer, i d'allí vaig passar a la ràdio, Ràdio Tàrrega, l'any 70 i pico, encara havia d'anar a la mili, sí, l'any 70 i pico. Després a la cadena 13 de la ràdio em va portar a conèixer gent que ja m'agradava molt, el món de l'espectacle, mags, humoristes, tal, i vaig entrar al món de la màgia. La màgia vaig passar a l'humor, vaig guanyar un concurs nacional d'humoristes, vaig quedar finalista en un programa de televisió de Telecinco que era de varietats. Una cosa va portar l'altra, i aleshores és a dir, és una cosa que ha anat engraçant i que has anat aprofitant l'experiència que tenies abans per lo que fas a posteriori. És a dir, tu has vingut aquí i vas començar a la ràdio i has aprofitat una experiència que tenies a la ràdio, l'has aprofitat aquí, doncs jo he fet el mateix, però en comptes de dedicar-me professionalment a la televisió, doncs m'he dedicat professionalment a l'espectacle. Tu suposo que has passat per infinitat d'escenaris per tot el país, no? I fins i tot amb vaixells, perquè has fet també creuers. I no precisament per gaudir-ne, sinó també allà sent l'artista principal. Sí, jo he treballat pràcticament per tota Europa, més aviat a Espanya, no? I els creuers és d'aquelles coses que tu passes bé, el públic ve disposat a divertir-se, predisposat, hi ha uns teatres fantàstics. L'altre dia vaig veure, jo no he treballat en aquest, però vaig veure en televisió un creuer nou que ha sortit, un vaixell nou, que té un canal de televisió dins. És a dir, la televisió del creuer. Em donen informació del creuer, de les activitats, fan entrevistes, jo per aquí no he passat. Però el que s'hi anava jo és un teatre que molts pobles i moltes ciutats no tenen. És a dir, el Gran Mistral, un dels barcos que vaig actuar jo, o Ciutat de València, que era en plan més petit, de la Transmediterrània, es treballa molt bé. I damunt et paguen, què més vols? Sí, moltes vegades allà tu planteges, no?, de faig el que vull. Tu ets d'aquestes persones que moltes vegades a l'hora de... quan surts de casa, ets el que se treu una moneda de la màniga o darrere de l'orella amb la persona que estàs parlant, o la màgia la marques? No, jo... És a dir, n'hi ha molts que ho fan, això, jo no. Jo la màgia la faig quan haig de fer màgia. No vol dir que per defecte professional, ara quan estàvem aquí esperant que entréssim, doncs, amb els teus companys i algun invitat que hi havia, doncs hem entrat a parlar de la màgia. I llavors, clar, ràpidament, deixa'm una moneda. Vull dir, he començat a dir fer coses, perquè això... Si has estat calentant una mica. Sí, però no allò arribar a santo de no res, bum, ara et trac una moneda. No, jo no soc d'aquests. Però, aprofitant la vinentesa, jo què sí puc fer? He portat aquí una... Tu no fumes? No. No, jo no fumo, la gent. He portat una cosa per deixar de fumar. Això és un aparell per deixar de fumar. I com s'aconsegueix deixar de fumar? Mira, això funciona de la següent manera. Tu agafes el cigarret, pots mirar-ho, un cigarret normal i corrent. És de veritat, fa olor. Sí, jo no, com que vaig deixar de fumar fa anys, no l'olora, però no fos cosa que... Vale, m'està agafant bé, no? Perfecte. I aleshores el poses aquí, i aleshores què fas? Aleshores agafes i fas així, crac, i el trenques en 3 trossos, veus? Ho veu bé? És a dir, que queden aquí els 3 trossets, el filtre per un costat, i llavors, clar, si te l'has de fumar així, vull dir, no pots, te cremes, i el tires de seguida i pràcticament no fumes, i a poc vas deixant de fumar. Que tu repenses i dius, no, home, és que això de deixar de fumar és molt fort, perquè tinc el mono, agafes el mateix, fas així, crac, i aleshores et fumes el cigarret sencer. Molt bo, i a més és de la mateixa marca, vull dir que no l'has canviat, és aquest. L'espectador avisa el mateix que tu estàs veient. Com ho has fet? Per favor. Això no s'explica, no? No, perquè perdríem l'encant. Jo estic una mica en contra
per exemple, d'un programa que està fent una cadena d'aquestes estatal que desvetllen els secrets dels màgics. A veure, avui en dia per internet tu sigues allí i trobes... Trucos de màgia, i te surt tot. Però, sí, però jo penso que és perdre l'encant, no? Jo que ara expliqués aquí com he fet això, vull dir, seria... Però és fantàstic, jo l'he vist en cap. Va, això no és res, això. Una cosa, Xema, ara que parles de programes que ara esbrinen i expliquen, no és el mateix treballar fa 20 anys que treballar ara. No, ha canviat molt. Suposo que la gent abans, no per desmereixer, però amb poqueta cosa ja se conformava. Ara és un pas endavant, no? La mentalitat de la gent és diferent, la evolució és diferent i la tecnologia és diferent. És a dir, jo, per exemple, quan vaig començar, mai hagués pensat que podia fer un número de màgia que em surt llums dels dits, o trac llum per la boca, llum, i després agafo i aquestes llums passen d'una mà a l'altra, i això es fa, això ho faig jo, al meu espectacle. I mira, jo et faré una comparació. Jo fa uns anys estava aquí col·laborant amb la vostra televisió i quan m'interessava un dia que em gravessin el programa jo anava a realització i deia, té una cinta de vídeo, grava-m'ho en vídeo. Això no fa tants anys, vull dir, quan fèieu les tertúlies al matí. Avui ja he vingut preparat i dic, grava-m'ho. Diu, no, només pot ser en DVD. I ja portava un DVD, dic, pues claro, perquè ho tindré de record, no? Amb la màgia és el mateix. Vull dir, hem evolucionat, els nens d'avui en dia pugen molt intel·ligents, molt espavilats. El públic, has de donar aquest canvi, vull dir, has de trencar. El màgic ja no és aquella persona que surt com sortia jo al començament, tot encartronat amb una pajarita i tal, no. Surts amb màniga curta, un xaleco, més proper, has de ser molt comunicatiu. És a dir, a veure, el meu, més que màgia, és espectacle, vull dir, és arribar a la gent i divertir-los. Perquè, a més, tu, parlant del Xema com a màgic, no? Com a mag, però la veritat és que el seu palmarès és increïble, perquè fas de presentador, fas d'actor. Bé, polifacètic. Sí. Molt polivalent. Et deixen en un lloc i dius, va, espavila't, i tu ho fas. Tampoc no és així, Home, deixa't estar. Jo m'he trobat amb coses d'aquestes. En situacions, hem vist algun altre vídeo que tens a la teva plana, a Xema Punés, i he dit bé? Sí. Xema Punés, i la veritat és que déu-n'hi-do, en quines situacions t'has trobat i t'has sortit. I allí no surt. Estic recordant ara amb una operadora telefònica, amb una companyia al Casino de València, això, que van contractar com a actor per fer el show, però diu, volem que sigui actor que ha de fer una altra cosa. Arribo allí, a mitja tarda, y el director de la empresa me dice, mire, he pensado, usted va a hacer el show y tal, pero antes, vamos a decir, usted es un traductor de estos que traducen los símbolos de los sordomudos, y el discurso que voy a hacer yo, usted lo traduce como si fuera traductor para sordomudos, pero un intèrpret de la llengua, no? I em vaig quedar, hòstia, bueno, i ho vam provar, i sí, ens en vam sortir molt bé, la gent van riure molt, al final va dir que no era veritat, que era un actor que actuaria després en el show, però vull dir, són d'aquelles situacions compromeses que dius... I delicades a la vegada, dius, cony, me'n sortiré o no me'n sortiré? I me'n vaig sortir bé. Amb 20 anys de professió, aquesta és una anècdota, però t'hauràs trobat de tot. I sobretot, clar, passejant i treballant a tot